pobres del mateix, tio, de tu. Més mà dreta. Com ho tenia aquí, no? Una mica més a dalt, pots? Aquí. No, va... Vale. Recte, recte. No te'n vas enrere? Ah, no? Aquí, mà dreta. Para. Molt bé. Tens peu a l'esquerra. Tens peu a l'esquerra. Tens peu a l'esquerra, el genoll. Tens peu a l'esquerra, el genoll. No, però tenim força aquí. Tenim força perquè si no ho tenim enrere. Així, així. Té el peu dret. Va, que estem aquí. Estem aquí. Aquí estàs. Eh!